Les cotorres. Han decidit aquí venir. Ja està. És el lloc, era el lloc, perquè es callin. Ja. Potser si comences a parlar callen, Potser sí. Portes en fora, Aina, toma 2. Soc l'Aina Costa, tinc 27 anys, em dedico a la fotografia i a la creació de contingut digital per xarxes socials i em considero una persona molt inquieta, amb bastant caràcter, molt alegre, feliç i molt compromesa amb la gent que estimo. Una frase que em defineix és una frase que va dir la Emma Watson a un discurs sobre el feminisme, if not me, who, if not now, when, que vol dir si jo no, qui, i si no és ara, quan. I crec que m'identifica molt amb la meva manera de ser i de pensar, de si no ho fas ara, quan ho faràs. I amb aquesta excusa doncs, porto viatjant i marxant i fent i desfent tota la vida. T'agrada molt viatjar, no? Sí, realment és... Podria dir que la cosa que més m'agrada fer i el que més feliç em fa actualment. I descobrir noves cultures, conèixer gent, em falta conèixer molta gent, que és una que m'agrada molt. El viatge dels meus somnis crec que seria o Argentina, amb la Patagònia i tot sencer, o Austràlia, que el tinc bastant pendent, i un safari per l'Àfrica. I què no falta mai a la teva maleta, Aina? La càmera de fer fotos. I possiblement un llibre. Els viatges que més m'han marcat, et podria dir que un va ser Tailàndia, que vaig anar amb 22 anys, amb la meva millor amiga, i allà va ser on vaig descobrir que realment hi havia molt món per visitar i que no em podia quedar només aquí al poble. I l'altre va ser al Líban, que vaig decidir marxar com a voluntària amb una ONG que es diu Alcària, i era un projecte conjunt amb l'Ajuntament d'aquí de Santa Perpètua, i llavors vam marxar allà en un camp de refugiats. Devia ser una experiència dura, no? Sí. Va ser, per mi és una de les millors experiències de la meva vida, però a la vegada també és de les més dures. Estem acostumats a veure-ho tot a la tele i veure com viuen i dius, vale, sí, està passant allà, però no és real. Un cop poses el peu a dintre del camp de refugiats, et dones compte que sí que és real, no? I que hi ha nens que tenen 8 anys i que el seu futur s'ha acabat allà, que no sortiran mai del camp de refugiats, que no tindran un futur com tens tu i que creixeran envoltats del que tenen, del que ja hi ha i sense oportunitat de res més. I és complicat perquè estàs amb ells 10 dies i després marxes i ells es queden. Com a experiència de voluntariat aquesta és la més potent que he tingut. Sí que és veritat que aquí al poble vaig estar treballant durant 10 anys a l'Esplai, al refugi, i tinc clar que la meva feina no acaba aquí i que jo vull continuar treballant de voluntària i aportant aquest granet de sorra que és, perquè al final fas el que pots i quan es té temps. Aina, has viscut sempre aquí, a Santa Perpètua? Aquí a Catalunya sí, he viscut sempre a Santa Perpètua, amb la meva família, però durant un any i mig vaig marxar a viure als Estats Units. Vaig viure un any a San Francisco i mig any a Nova York. Tenia ganes de viure a un altre país i vaig decidir marxar d'au pair, que és anar a viure amb una família i mentre cuides els fills doncs pots anar a la universitat, estudiar i disfrutar del país. Suposo que devies fer molt vincle, no?, amb la família amb la que vas estar? Vaig fer molt vincle amb la família, és veritat. A més vaig tenir la sort que eren increïbles, les dues nenes petites, les adoro, però amb qui realment fas vincles és amb les persones que coneixes allà. Amb aquestes persones sí que et converteixes en família. La primera persona que vaig conèixer als Estats Units és la Cristina, viu a Sevilla, i encara que la tingui lluny, continuem parlant tots els dies. La Cristina per mi es va convertir en una germana literalment allà, vull dir, ho fèiem tots juntes i és el recolzament més important que he tingut durant molt de temps. Al meu dia a dia jo treballava només 3 dies a la setmana, o sigui, això ho tenia superbé, i la resta em dedicava a anar a la universitat, vaig estudiar periodisme i fotografia,
I el meu dia a dia, bàsicament, era estar amb els amics, viatjar, vaig viatjar moltíssim. Què en pensa la teva família de que siguis tan viatgera, tan cul inquiet? Doncs, mira, tinc la sort que els meus pares són molt viatgers, però sí que és veritat que de tota la meva família, sens dubte, sóc la persona que més viatja. Això de marxar a viure fora és com, on vas? Però sempre he estat super recolzada per tothom i en el moment en què vaig dir vull marxar, sí que ma mare va ser com, no, la meva nena se'n va a viure fora, però de seguida va ser marxa i sigues feliç i disfruta i coneix. Torno a tenir ganes de tornar a marxar una temporada fora i sí que és veritat que potser al final Santa Perpètua és casa, no? Llavors tornes a Santa Perpètua i tornes a casa teva, amb lo bo i lo dolent del poble. Lo bo de Santa Perpètua és la tranquil·litat, la família, que la tinc aquí. Lo dolent et podria dir potser la mentalitat d'aquesta de poble, que fas alguna cosa i tot el poble se n'assabenta, i això potser és el que menys m'agrada d'un poble. Confirmamos todos, gràcies. A part de viatjar, què més et fa feliç? Doncs em fan feliç moltes coses. Em fa feliç la meva família, els meus amics, em fa feliç un diumenge diluviant al sofà de casa, mirar una pel·li o llegir un llibre. Crec que la meva felicitat comporta totes les persones que tinc al meu costat. Quines són les persones o la persona més important per tu a la vida? És bastant complicat dir una. Ara mateix et diria la meva iaia. És la persona que he compartit moltíssim, veig cada dia i realment em fa feliç. Jo quan veig la meva iaia feliç estic molt feliç. Ens barallem molt perquè som molt iguals, llavors és una relació molt maca. Però sí que és veritat que sense la meva germana o els meus pares jo realment no seria res. I tinc la sort de que visc amb ells encara i tenim una relació superbona, que els hi puc explicar qualsevol cosa i és molt guai poder tenir aquesta relació amb els teus pares. Jo vaig triar la cançó de Forever Young, d'Alphaville, i la vaig triar perquè és la meva cançó preferida des de que tinc 10 anys, potser, i realment és una cançó que m'ha acompanyat amb tots els amics del poble durant una època molt maca de la nostra vida, que era quan teníem 15 i 16 anys, i la lletra és maca, la melodia, m'identifica bastant. I ara et demano que defineixis qui serà el convidat o convidada del proper Portes Enfora. Vale. Escolta uns segons de la cançó i em dius. Jo crec que la següent persona que vindrà a Portes Enfora és una persona una mica melancòlica, bastant tranquil·la, però crec que deu tenir les idees clares i no sé, la cançó m'agrada, té sentiment. Moltes gràcies, Aina. Moltes gràcies a tu.